L'origen del barri d'Hostafrancs va molt lligat a l'espai on ara hi ha la plaça d'Espanya. L'any 1840, un comerciant provinent d'Hostafrancs de Sió, a Lleida, va muntar un hostal a prop de l'entrada de Barcelona amb la intenció d'acollir els visitants que venien per la carretera de Sants. Si arribaven una mica tard i resulta que la muralla l'havien tancada, havien de tornar enrere. I per tant, el primer hostal que es trobaven enrere era l'hostal del d'Hostafrancs, perquè la gent no sabia com es deia el senyor, que era Joan Corrades, però que sí que sabien que l'home era d'Hostafrancs, per tant li va quedar el nom de l'hostal del d'Hostafrancs i així va donar nom al que avui és el nostre barri. Hostafrancs sempre ha estat un barri obrer que s'ha anat formant al voltant dels comerços del carrer de la Creu Coberta i de la indústria. Tenim un element fonamental que és la fàbrica de l'espai industrial, de la qual es conserven algunes parts, i que acaba sent la fàbrica tèxtil més important del barri, més important de Barcelona, més important de Catalunya, més important d'Espanya, amb la qual es crea una sèrie de serveis, de finques, de vivendes, per tota una sèrie de gent que ve a viure a Barcelona, aquí a Hostafrancs. Amb els anys, tot l'entramat urbanístic del barri, format durant el segle XIX, s'ha anat deteriorant, però ara l'Ajuntament l'està renovant. Les obres afectaran els carrers d'Armengarda en el tram entre Callao i Rector Triador, el carrer Forn i el carrer de Miquel Bleach. Voreres més amples, allà on es pot, plataforma única, prioritat pels vianants, és nou mobiliari urbà, nova il·luminació, amb LEDs, arbres allà on es poden posar arbres, i també una cosa important, que de vegades no es veu prou, però que també és molt important en aquestes fases d'obres de millora de l'espai urbà, que és el soterrament dels serveis que estan aèries, els cablejats aquells que queden tan malament, tan lletjos. Són canvis que tenen l'objectiu de millorar la qualitat de vida dels veïns i que suposaran un nou impuls del centre històric d'Hostafrancs.